32 jugadores participan durante la semana del 31 de agosto al 6 de septiembre al nou torneig de tenis femení nascut a Barcelona. Es tracta del Women World Winner, impulsat pel Club Esportiu Hispano-Francès i que pretén oferir a les joves promeses un torneig internacional a casa, en terra batuda i en individuals i dobles. El tenis femení aquí a Espanya està caient, cada vegada hi ha menys tornejos. Llavors, com aquest club és un eminentment tenístic, vam decidir de, doncs, intentar posar el nostre gra de sorra. Nosaltres volem que aquest torneig sigui un referent. Vale? Volem, ha nascut amb la vocació de continuïtat, com un petit godó en femení. El 95% de les competidores del quadre final són estrangeres. Visc al sud de França, així que no estic molt lluny, i puc venir en cotxe amb la meva mare, quan habitualment viatjo sola en avió i més lluny. Per això, cada vegada, quan hi ha un torneig aquí, hi jugo, perquè ho tinc a prop i perquè m'encanta Barcelona. El torneig, però, també és una oportunitat per a les jugadores de casa d'enfrontar-se a rivals internacionals sense que això els representi un cost elevat. Me parece muy bien porque ahora aquí en España hay pocos torneos y a ver si hay más, ¿sabes? Tenemos siempre que ir fuera. Siempre hay que ir fuera gastando dinero para aviones y hoteles y claro, si hay aquí en España, eso no tenemos que gastar ese dinero. El primer Women World Winner se celebra a les mateixes instal·lacions del Club Hispano-Francès i té una dotació econòmica amb premis de 15.000 dòlars.